Fa uns 30 anys que tinc migranyes. Et notes com si t'estessin clavant agulles en un ull i t'anul·la totalment. Vull dir, això has d'estar en un espai a les fosques perquè la llum et molesta moltíssim, t'impedeix treballar, t'impedeix conduir, qualsevol altra cosa. Ara hem trobat realment una afinitat molt clara i és que un 87% dels migranyosos tenen dèficit de DAO, que és un enzim, una proteïna que funciona, que actua a l'intestí. Et recomanen tranquil·litat, que siguis molt estricte amb els horaris de menjar, amb la teva vida, que sigui molt, molt estipulada i molt... I amb la meva professió i amb la vida que portem ara, vull dir, això és com una cosa gairebé impossible. La migranya domina la vida de les persones que la pateixen. Aquest enfoc, les persones que poden analitzar objectivament que el que desencadena la seva migranya és un dèficit de DAO, suposa un gran avanç, perquè suposa poder abordar la seva migranya d'una altra manera i portar les riendes de la seva migranya. No podem parlar de cura, però la persona que pateix migranya, si deixa de tenir migranya, li canvia la vida. Aquest aliment no pot ser degradat per l'enzim DAO i la histamina, en lloc d'anar direcció orina, se'n va al torrent sanguini, acumulant-se en les diferents parts de l'organisme. Si veiem que aquesta persona té migranya per un origen enzimàtic, perquè li falta aquest enzim, sí que s'haurà de seguir una dieta especial, traient els aliments típics, els aliments més histamínics. Principalment, podríem destacar quatre grups. El primer de tot és l'alcohol, perquè l'alcohol és ric en histamina i, a més, bloqueja de forma natural l'enzim DAO. Després vindrien els làctics provenents de la vaca. Els làctics no és que siguin rics en histamina, però alliberen histamina endògena. El tercer grup serien els cítrics. Després també estaria el grup d'aliments processats o conserves. Aquests sí que són molt rics en histamina. Vaig descobrir que hi havia gent que ja ho estava fent, que els havia anat molt bé, molt bé, i vaig deixar de prendre tots els medicaments que diuen que desemboquen la migranya, i la veritat és que he notat molta millora. No és un testimoni només del pacient que ha patit migranya durant tota la seva vida, sinó que acostuma a ser un testimoni familiar. A vegades el testimoni és en plural, no? Estem millor, la família està millor.